Cinc excursionistes alemanys, entre ells un infant d'11 anys, s'han hagut de ser rescatats després d'haver passat tota la nit perduts al torrent de Mortitx, a la zona de la Cova de la Bruixa. A la 1 de la matinada, els bombers de Mallorca i emergències del 061 varen iniciar la recerca i avui els han trobat a les 9 del matí. Tots presentaven un bon estat de salut.